Gràcies. Gràcies per ser-hi. Gràcies per fer-ho possible des del teu lloc de treball. Gràcies per donar el millor de tu durant els darrers mesos. Gràcies per la teva actitud responsable. Gràcies per donar la millor cura a les persones que atenem. Gràcies als que heu estat a primera línia i als que no hi heu pogut ser. Gràcies a tu. I a tu. I a tu. I gràcies al teu equip. Amb l'esforç i la dedicació de totes i tots hem pogut mantenir la prestació dels serveis a les persones més vulnerables, a les residències de gent gran, a l'atenció domiciliària, als equipaments per a persones sense llar o als serveis residencials per a infants i joves. Ens hem adaptat en un temps rècord a la nova realitat, arribant amb la tecnologia a les persones que no han pogut tenir atenció directa, com les escoles bressol, les escoles d'adults, els centres oberts o els centres de justícia, entre moltes d'altres. I els equips d'estructura han acompanyat tot el procés d'adaptació al canvi, al costat dels equips d'atenció presencial. L'esforç individual de totes les persones de Suara, el treball en equip i la cooperació, juntament amb la flexibilitat i la disposició a la mobilitat de moltes persones, han permès donar una gran resposta davant el repte immens que ens hem trobat. Tu ets Suara, i totes juntes fem Suara. Gràcies pel teu esforç. Gràcies pel teu compromís.